Bé, el consorci en el seu origen és un consorci que reclamava, parlo de més de 100, de fa més de 100 anys, reclamava un port franc per Barcelona, perquè bueno, era un moment de la Primera Guerra Mundial, hi havia necessitat de mercaderies, de comerç internacional, etc. Això evoluciona i es converteix en el que avui tenim, que és un polígon industrial amb una història que té que veure amb la història econòmica de, no només de la ciutat de Barcelona, sinó el seu entorn metropolità i de tot el país. No? I és una història industrial. És a dir, aquí el sector de l'automòbil, encara avui, però històricament, hi havia milers de treballadors que estaven en aquest sector de l'automòbil, també amb reivindicacions obreres, en els anys 70, diguem-ne, reivindicacions a la democràcia. És a dir, això té que veure no només amb la història econòmica, sinó també política i social de Barcelona i, com deia, del país. La indústria tradicional va canviant i nosaltres, que som sector públic, i per tant hem d'explorar nous camps d'actuació per oferir noves oportunitats a les actuals generacions i a les generacions futures, doncs bueno, hem passat de la indústria punt 1 a la punt 2 a la punt 3 i ara estem en la indústria 4.0. Tot el tema de digitalització, de totes les noves formes de fabricar, etc., nosaltres estem compromesos amb explorar-ho aquí i oferir-ho al conjunt de la societat. I estem en aquesta transició que existeix des del principi de la història del Consorci, perquè sempre hem estat en transició, i que continua ara i que continuarà en el futur, evidentment. I el que farem aquí serà explorar un camp que tindrà una repercussió importantíssima en molts temes, les formes de fabricar, les formes d'emmagatzemar, les formes de transportar, la logística, les formes de consumir en el millor sentit de la paraula. I això vol dir impressió 3D. Inaugurarem la primera incubadora europea d'indústria de fàbriques d'impressió 3D. Hem fet una selecció, que hem seleccionat 34 empreses, estava previst 20 i al final seran 34 les que començaran, perquè la idea és que en 5 anys siguin un total de 100, jo prevec que seran més de 100 fins i tot, i aquestes empreses, que són start-ups i petites empreses, com deia, exploraran nous camps en aquest tipus, en aquest nou tipus de fabricació amb impressió 3D. No estaran tancades en un espai elles soles, sinó que estaran en un lloc en el que es relacionaran entre elles i també amb altres empreses més grans que, bueno, doncs, que fan altres tipus d'activitats. I em sembla que això és el més interessant. Nosaltres estem en un polígon industrial, el polígon de la Zona Franca, que conjuntament amb el port i conjuntament amb l'aeroport és l'àmbit d'infraestructures públiques més gran d'Europa, que estan al costat d'una ciutat a la que tothom vol venir. No només perquè faci bon clima i perquè hi hagi el mar, etc, etc, sinó perquè també es crea innovació aquí. Hi ha un teixit de pensament, d'universitari, de social, etc, que és que, no sé si és únic al món, però és evident que és molt atractiu i, per tant, el que fem, el que hem de fer, és posar això a l'abast del món, explicar-ho al món, no només el que ja és Barcelona, els Jocs Olímpics, la Barcelona Creativa, la Barcelona, sinó tot el que estem fent i el que estem plantejant pel futur més llunyà, però també pel futur més proper.